Els déus nòrdics no només són mites, són miralls, són arquetips. Et presento avui 5 figures poderoses que ens poden ensenyar moltes coses sobre el nostre propi creixement. Odin, el déu de la saviesa, el que es va penjar 9 dies i 9 nits per trobar el coneixement de les runes, el que va sacrificar un ull per guanyar un coneixement més profund a la font de Mimir, el que va aprendre màgia de la deessa Freya. Ens parla de que el coneixement requereix dedicació i renúncia. Què estem nosaltres disposades a deixar anar per adquirir la verdadera saviesa? Thor, força i protecció, sempre protegint la humanitat dels gegants Thurs, forces desfermades sense consciència que només coneixien la destrucció. No només és el martell, és l'energia de posar límits a la destrucció que ve de fora i la que pot venir de dins. Estàs posant els límits que et protegeixin a tu i el teu espai vital d'intrusions no desitjades? Loki, el caos creatiu, el que trenca per obrir noves formes. Fa el paper de dolent de la pel·li, però si es coneix bé la mitologia nòrdica, en realitat és alhora un poderós generador de canvis necessaris, d'evolució allà on hi havia estancament. T'atreveixes a transformar-te cap al teu verdader jo, passant pel caos que genera el trencament? Freya, la deessa de l'amor, la fertilitat, la màgia i també la guerra, potent i sensible alhora. L'amor propi és també un acte de força. En ella mateixa Freya conté coses tan oposades com l'amor i la guerra, amb admirable equilibri, força i llibertat. Sàvia i maga, clara i directa, amorosa i protectora, una dona que es respecta i és respectada. Hela, deessa de l'amor i del món subterrani on els morts resideixen. Però primer, no parlem només de la mort física. I segon, el món nòrdic dels morts és molt més complex que el de les tradicions i religions que coneixem més de prop. De vegades, cal morir interiorment per tornar a néixer. I per fer això cal mirar-se cap endins amb tota la honestedat, per tal de reconèixer allò que cal destruir per reconstruir-nos millorats, més a prop de la nostra essència. Tots aquests déus i d'altres que revisarem més endavant viuen dins nostre. Quin t'ha parlat avui? Escriu als comentaris. Segueix-me si vols caminar aquest camí d'autoconeixement ancestral plegats, a la recerca de la millor de les vides possibles. Gràcies i fins aviat.